en aquest cas, els agafareu, els inflareu, els lligareu i al final de tot, de la cançó, quan s'acabi la cançó estrella de l'espectacle, els tirarem en l'aire i ho farem tots junts, perquè junts som imparables! I a la segona, junts som Imparables! Molt bé! Però, un momentet, abans d'anar per l'última cançó, donem la paraula a la Rosa, que ens explicarà com va la recaptació d'aquesta festa dedicada al Pol Molí. Rosa, sisplau. Molt bé. Molt bé, endavant. Té aquí tots els doctors. Fort i família. Silenci, sisplau. Quina alegria haver pogut participar en un muntatge com el que acabem de fer ara. Però a la vegada també em fa una mica de llàstima participar en actes com aquest, perquè això vol dir que els governs que tenim no cuiden prou el benestar de les famílies que tenen fills amb dificultats. Bé, dit això, estic molt contenta, com us he dit abans, i us he de comunicar que hi ha hagut un fotimer de persones voluntàries que han participat en aquest musical, 368 m'han dit. Entre músics, cantaires, actors, tècnics de so, tècnics de llum, l'Ajuntament hi ha participat, el casino també, molta gent anònima que ha fet aportacions econòmiques, alguns comerços de Caldes que també han ajudat a que aquest musical es pogués fer amb ajudes diferents. A la vegada jo també vull donar les gràcies a el Xesco, a la Laia, a l'Andreu, a la Imma, al Pere, a tots ells que ens han ajudat a que tot això funcionés de manera tan impecable. Pol, continuo sense veure. També volem donar les gràcies a tots els que esteu aquí. Plegats, posem un granet de sorra com a exemple de bon fer per aquestes generacions futures. M'agradaria ara poder-vos explicar com ha estat l'estat de comptes i tots els diners que hem pogut recollir per la família d'en Pol, però com que hi ha una altra sessió d'aquí una estona, us presentarem tot el recull econòmic després d'haver finalitzat aquesta segona part del musical. Bé, serà igual que aquesta primera, però la farem una altra vegada. Recordar-vos que juntes les persones som imparables per aconseguir objectius solidaris. Considero que la solidaritat és la tendresa del poble. Gràcies, Caldes. Molt bé, i ara, abans de l'última cançó, una altra vegada us demano un moment de paciència. Que passi el Pol i el seu pare Antoni! Agraïments després, acabem, perquè tenim una petita sorpresa, una gran sorpresa en vídeo per vosaltres després de la cançó. Després de la cançó? Bueno, si de cas ens quedem allà per la gent que canta o aquí mateix, allà al raconet, que tenem tots. No està el guió. Sí, que no busqui no està el guió. No, ja, aquí. Tenim la cançó estrella de l'espectacle que es diu Junts som imparables.